Benvinguts un dia més a Tradicions, Costums i Festes, un programa on podreu gaudir de les tradicions de la terreta valenciana i dels costums més arrelades dels valencians. Arriba desembre i amb ell l'esperit nadalenc. És hora de passar la festa amb la família i amics, menjant torró i cantant nadales. Aquesta setmana a Tradicions podrem veure un Betlem. Continuarem el programa amb la campanya de Nadal que Carcaixent va presentar junt amb els comerços locals. I per últim, a València es va celebrar el tercer aniversari de les Falles com a Patrimoni Material de la Humanitat. Comencem! Ens trobem així en la parròquia de Sant Roque de Silla, perquè bueno, ja porten una muntonada d'anys muntant este Belén. No este concret, cada any va més, va més, va més. I a més, el dia 1 de desembre és quan s'inaugura i venen els xiquets vestideix de pastorets per a inaugurar-lo. A més, és el centre de tot el poble, perquè tots venen a vore'l i sempre sol estar acompanyat del seu cor. Tenim així a Antonio Serrano. Antonio, vostè és el president de... No, el hermano mayor. El hermano mayor. De la hermandad del Exceomo de la Divina Sangre, d'aquí de Sant Roque. Antonio, conta'ns un poc quant de temps porten pues, muntant el que és el Belém. Sí, la verdad que desde que se fundó la hermandad, la hermandad está montándolo, unos componentes de la hermandad que somos, y seguimos montándolo con mucha ilusión y ganas. ¿Cuántas peces ya habrán aproximadamente? ¿Cuánto te transporta a montarlo? De piezas, figuras, hay 315 piezas y de ellas hay 39 que son movibles, como lo ven ustedes, se están moviendo, 39. Y montan... ¿qué más? Ya se me ha ido. No se preocupe. No, ya. ¿Cuánto te costa montarlo? Ah, pues este año nos ha costado 433 horas. Entre 5 personas, que lo hemos montado. ¿Que traduite en 10? 5 semanas. 5 semanas, 35 días. ¿Son molts es que el monten? ¿Son cinco, de la cofradía? 5 personas, sí, 5 personas, de la cofradía y de la parroquia. Eso está fet per escenes. Sí, empieza desde el pueblo de Jerusalén, de Nazaret, y desde la Anunciación hasta el templo de Jesús con los doctores. Thank you.
estamos aquí, pues, el Belén ya muchísimos años, y lo hacemos con una ilusión tremenda, unas ganas y una ansia de que empiece ya pronto, porque la verdad es que es nuestra vida, la parroquia, somos de la parroquia, vivimos en la parroquia y trabajamos para la parroquia. Entonces, nosotros nos dedicamos al Belén todos los años y la verdad es que con unas ganas tremendas de que llegue y disfrutar, y que la gente, y más el día de la inauguración, cuando vienen todos los chiquillos y se quedan mirándoles, es cuando uno disfruta y ve el trabajo que realmente ha hecho. Es cuando uno disfruta del trabajo que ha tenido, ¿sabes? Molta il·lusió és la que posen, com bé ha dit, i molta implicació en el que és la cofradia de l'Exeomo en la parròquia. Molta, moltíssima, moltíssima. Nosaltres estem així, a banda que nosaltres dediquem a la Setmana Santa i traguem a l'Anda i tot això, però bueno, estem parlant de la de Belén, no, la de Belén, i realment nosaltres la hermandat de l'Exeomo, inclús estem en el coro també, o sigui, estem en el coro, estem en l'hermandat, estem en la parròquia, estem treballem per la parròquia i tots els dies. Vull dir jo que siguem de la vida pròpia de la parròquia. I això, bueno, cada any heu portat unes 4 setmanes muntant o 5 setmanes, però ja quan comença a idear-se, doncs en guany posarem això també, i en guany això, i en guany farem aquesta altra cosa. A veure, nosaltres el que és el decorat pràcticament és el mateix sempre, i la guardem. El que sí que s'ha canviat són figures noves que duguem, casetes noves que posem, o sigui que no és igual tots els anys, sempre canvia alguna cosa, però el decorat és pràcticament el mateix. Podem canviar d'una banda a l'altra, però pràcticament és el mateix. I el pensador és el germà major, vull dir jo que ell diu així no volem fer-ho i així no se fa, i m'ha estat ajudant i ajudem en tot el que fa falta. Claro, lo que pasa es que después todos los cables van para acá abajo y yo me tengo que ir para acá abajo, andar acoplando, esto va fijo, esto va noche y día, lo otro va... En fin, voy a decir yo que eso es el tema técnico de los llums. Ya te digo, fue mucha ilusión, es... Ramón lleva, si no me equivoco, 2 meses en esta nueva parroquia y se ha encontrado con una ilusión, ha venido en la mejor época, que es la de Navidad, con una ilusión tremenda por parte, en este caso, de la cofradía del Exeomo y bueno, lo que es la parroquia, la entrega del coro. Me encontré con un regalazo, llegas a la parroquia, pues te encuentras lo que hay, te encuentras la ilusión de la gente, el deseo de trabajar. Es una comunidad que tiene la gracia de contar con una hermandad, la hermandad del Exeomo, que son los que de alguna manera pues ejecutan, preparan durante tantos años todo este Belén monumental. Y sobre todo la ilusión, ¿no?, que te encuentras de la gente. A los párrocos nos toca apoyar a la gente y sobre todo pues acompañarles en todos los deseos y todas las ganas que tienen pues por hacer cosas en la parroquia. Hacer cosas en la parroquia, bueno, y ahora que se inaugura el día 1 de diciembre, vienen los niños vestidos de pastores y el coro está cantando. Sí, el coro parroquial es el coro que nos acompaña en las celebraciones dominicales y en las celebraciones especiales de aquí de la parroquia, y hemos tenido la idea este año de pedirle a los papás de los niños de la catequesis que ellos viniesen, como son los principales protagonistas en esa celebración donde se inaugura el Belén, que ellos viniesen vestidos de pastorcitos. Ellos son los que de alguna manera pues inauguran la Navidad aquí en la parroquia. Ellos van delante, el coro va cantando, esos villancicos que siempre pues son tan especiales y que nos recuerdan a nuestra niñez.
y los niños, pues cuando llegamos todos allí, hacemos la bendición y ellos inauguran solemnemente el Belén, que repito, va a estar pues abierto todos estos días, desde el 1, desde las 5 de la tarde, para que la gente venga a visitarlo. Hasta pasar Reyes. ¿Hasta febrero? Estamos hasta febrero. Sí, estamos hasta febrero. Invitamos a los colegios, invitamos a grupos, invitamos a distintas parroquias también de aquí de la Arquidiócesis de Valencia para que vengan a ver, porque es que al final el Belén es la representación más bonita, es más tradicional, es más, quizás más sincera de lo que es el hogar de José y María, ¿no? Que allí con ese niño entre brazos, en unas circunstancias muy, muy particulares, pues se intenta representar. Y bueno, ¿y el coro va a estar animando todas las tardes? ¿Qué días va a estar? El coro normalmente está en las celebraciones eucarísticas y en los distintos pues, eventos que organizamos aquí en la parroquia. En las visitas pues hay un equipo que se va a coordinar para que también se les explique un poco a las personas que vengan, se les dé a entender pues cómo es la ejecución del Belén este monumental y sobre todo pues para que tengan y encuentren el sentido de que por qué hacemos un Belén. El Belén se hace es para representar la vida de Jesús desde su nacimiento, ¿no? En las distintas escenas y sobre todo resaltar, ¿no? Que a mí me parece muy interesante, mientras ellos estaban ejecutando y estaban preparando el Belén, resaltar un poquito todo ese arte que hay en España, ¿no? En la tradición belenista. Muchas imágenes de aquí, o la mayoría de las imágenes, son de artistas españoles. En distintas partes de España, cuando ves un Belén, inmediatamente ves pues, la belleza, ves el arte, ves también el buen ejecutar de todas esas imágenes que representan pues, la cultura también, de alguna forma, no solamente de la época, sino también la cultura nuestra, ¿no? Eso sí que es verdad, ¿no? Y además, para mí, personalmente, la época más bonita del año es la de Navidad, ¿no? No sé, claro, tiene diferentes escenas, y esta Semana Santa y cada época tiene lo suyo, pero para mí, especialmente la Navidad, es la época más bonita. Es una época muy entrañable, los que estamos fuera de casa, los que venimos de otros países, por ejemplo, pues recordamos nuestras tradiciones, pero también nos sentimos arropados y acompañados por la gente que no solamente desde una parroquia, desde una comunidad, desde un pueblo, nos acogen y pues nos dan de esa cultura que al final terminamos pues asumiéndola, ¿no? Y viviéndola y terminamos de alguna forma identificándonos con ella. Pero es una época en la que obviamente, pues, y no es un discurso elaborado, es la época para reconciliarse, para encontrarse con la familia, para vivir la dicha y la gracia de contar con una familia, con hermanos, padres, para vivir la armonía y sobre todo la paz, ¿no? que se debe tener y vivir en esta época del año que es tan bonita. Viene de otro país, se vive totalmente diferente, además, si no me equivoco, creo que hace unos días o poco ha sido Acción de Gracias. Vengo de Venezuela. En Venezuela la tradición también de montar los belenes en casa, en las iglesias, también se lleva bastante, ¿no? Yo me he encontrado aquí en España es con quizás con ese arte, ¿no? tan delicado de montar un Belén así, por ejemplo, monumental. Siempre en nuestras casas montamos belenes muy pequeñitos, pero me he encontrado con esa tradición y me parece una tradición muy bonita, ¿no? Porque también involucra a gente de la comunidad, gente de la parroquia, y al final termina siendo pues un trabajo que se hace pues con la ayuda de todos. Thank you.
Pues así, baix la atenta mirada del nostre senyor i del Betlem i el fons i del pàrroc, des d'ací, des de la parròquia Sant Roque de Silla, nosaltres ens acomiadem, però els deixem fins a febrer amb aquest Betlem que hi ha allà al fons perquè puguen vindre a visitar-lo i amb aquest cor tan meravellós. Caixem viure el Nadal de manera VIP. Així ho ha transmès a la campanya que s'ha presentat amb representants de diferents comerços. El que es pretén és incentivar el comerç local, que s'incrementen les vendes i que els carcaixentins i carcaixentines isquen al carrer a gaudir de la festa nadalenca. Balsarae, conta'm un poc més sobre aquesta campanya que aneu a fer VIP als de Carcaixent i quants comerços participen, què és el que es va fer? A veure, és la campanya més ambiciosa que el comerç de Carcaixent ha dut a terme. Participen més de 100 comerços, no s'havia vist mai una campanya així. El comerç local porta uns anys en dificultats perquè sabeu que la tendència de les noves compres van cap a altres llocs i feia falta unir-se, feia falta promocionar, feia falta il·lusionar-nos per a que pogués ser una campanya potent com esta i que fora com un despertar del comerç per a dir estem ací i volem agrair-vos als clients que confieu en nosaltres altres la vostra col·laboració. I d'ahir va sorgir, vam obrir un eix que volia i tenia ganes, va respondre un altre i poquet a poquet començarem en res i hem acabat siguent la millor campanya comercial que pot tindre Carcaixent. Creus que s'implicaran els veïns i les veïnes? Jo penso que quan veig que la festa al carrer, tu saps que els valencians som de carrer i som de festa, i tot allò sempre afavoreix el comerç, perquè la gent ix, la gent passa, la gent compra, es fa un cafè, no havia caigut en aquell aparador i en aquest moment es dona compte que el comerç local pot oferir i ofereix tot tipus de productes, i prop i de qualitat.
Cuéntame un poc sobre aquestes activitats que es van a desenvolupar. Bueno, en principi, la primera activitat que patrocina l'Ajuntament és la cabalgata de la llum. Una reivindicació del comerç local sempre ha sigut llums de Nadal al poble. Des de fa uns quants anys ja ho hem aconseguit, però enguany hem volgut anar més enllà. I enguany el que han fet ha sigut crear una cabalgata de llum. I aquesta cabalgata recorrerà tots els carrers de Carcaixent i tots els comerços per on estan tots els comerços del poble. Anirà acompanyada de figures de llum, de mandales de llum, per ambientar aquests eixos comercials, junt en un dolcet nadalenc, en música tranquil·la per amenitzar el Nadal, de músics locals. Està també la passejada per els aparadors nadalencs, que hem d'agrair a la regidoria d'infància i a la de joventut que volen participar. Seran els xiquets i els joves d'este poble els que valoraran la iniciativa dels comerços, la creativitat, etc etc. I com a gratificació a tots aquells comerços que participen fer uns aparadors nadalencs, farem un curs de màrqueting, d'escaparatisme, de creativitat, a partir del en principis del 2020, per agrair-los la seva col·laboració i participació. I a part d'això, ja, pues, cada eix comercial ha pres la seva decisió, ells s'han juntat, ells han decidit què és el que més es convenia, depenent de les seues característiques, i ells han decidit quina campanya han volgut fer. Ells han presentat un projecte de campanya i l'Ajuntament l'ha recolzat i l'ha ampliat aportant una activitat extra a cada un dels eixos. Entonces, ens han convertit en una campanya ambiciosa. Estic molt orgullosa del comerç del meu poble, estic molt contenta de la participació que avui ací ha hagut. Espero que sigui una campanya referent no sols dins del poble, sinó també a nivell comarcal, i agrair moltíssim l'esforç i la col·laboració que suposa que els comerciants que tenen que estar les seues 8 hores treballant, fora d'aquest horari estiguin disposats a posar voluntat i diners per a que siga una realitat. Paco, com recolza l'Ajuntament a estos comerços per tal de visibilitzar-los, no?, i que s'incrementi aquesta venda? Veure, el que se fa és muntar la campanya, organitzar-la, coordinar-la, però sobretot pues, dinamitzant a tot el sector. Posant recursos, perquè aquestes coses costen diners, però sobretot és assessorament i donar suport. En aquest cas, en aquesta campanya, el principal esforç el fa el comerç local. Ho he dit antes, mai com enguany el comerç s'havia volcat, s'havia implicat, i això implica un canvi de mentalitat fonamental. Per tant, nosaltres posem els recursos, però aquests recursos, si ells estan ahí, s'aprofiten molt millor, tenen millor rendiment, i en principi això és el que hem fet enguany en aquesta campanya. I conforme he dit també, ja valorarem després els resultats, incorporarem els canvis que facin falta, corregirem allò que se puga millorar, però jo crec que hem d'estar molt contents com a poble d'aquest canvi de mentalitat, d'aquesta implicació i de l'esforç que van a fer. Teniu una molt bona programació on tots els comerços s'impliquen i fan diferents activitats. Creu que la gent eixirà als carrers per viure el Nadal així, a Carcaixent? Jo, mira, només posar les llums en el carrer ja mentalment tenim una predisposició positiva a eixir. Si damunt hi ha activitats, magnífic. Si aquestes activitats són per a la gent més jove, que és la que activa d'alguna manera de cara als pares, compra'm això, vull que allò, vull vestir-me així, vull que este producte, pues també, i moltes d'aquestes activitats tenen aquest caràcter lúdic, festiu, per atraure la gent del carrer, per eixir al carrer. Una vegada estàs en el carrer, jo crec que s'obren moltes portes perquè vas mirant, veus, i el que no haveres fet sentat en el sofà de casa, quan estàs en el carrer és diferent, canvia molt la mentalitat. Tampoc és qüestió de comprar compulsivament, no es tracta d'això, però jo crec que segur que si t'has de plantejar fer unes compres en Nadal, si les fas en el poble, jo crec que això és un 10. La finalitat és això, no? Incentivar el comerç. Dinamitzar el comerç local. En aquesta campanya, és dinamitzar en aquesta campanya, però pensant a llarg plaç, vull dir, és aprofitar aquesta activitat i l'èxit d'aquesta activitat per a que se donin compte que ells són un sector, que són eixos, que han de col·laborar, i que això no és qüestió d'unes setmanetes o d'uns dies a soles, és qüestió de tot l'any, tots els anys. Lamentablement, el paper dels autònoms és molt sofrit,
però és que ells s'han d'implicar. Entonces, nosaltres en el que puguem anem a tirar los totes les mans que tinguem a l'abast, però està molt bé perquè això munta estratègia, això munta campanya, això munta futur. Estem creant el futur a partir d'aquesta campanya. València ha celebrat el tercer aniversari des que les falles van ser proclamades com a Patrimoni Immaterial de la Humanitat, un fet que la UNESCO va fer públic el 30 de novembre de 2016, un reconeixement que inclou el conjunt de localitats on els valencians i valencianes celebrem les falles. Junta Central Fallera de València ha volgut commemorar aquest dia amb una sèrie d'actes presidits per la Fallera Major de València 2020, Consuelo Llovell, tota la seua cor d'honor i els representants de Junta Central. Pere Fuset ha parlat de la importància de posar en valor el nostre patrimoni, la nostra bellesa. Pues la veritat és que és una fita que hem de recordar i hem de divulgar, no? Sobretot per explicar quin és el sentit, que se tracta precisament de preservar. Tenim una obligació, tenim un compromís per tal de preservar els elements que fan que la nostra festa siga patrimoni en comú, ja no només dels valencians i valencianes, sinó del conjunt de la humanitat. Per tant, és important, per això hem presentat este decàleg, més enllà de les activitats més festives, com el concert, la mascletà o les visites guiades al Museu Faller, hem de divulgar este decàleg. Càleg de bones pràctiques, en el qual expliquem què podem fer valencians i valencianes, fallers i falleres, per tal de preservar elements tan patrimonials com és la pròpia falla, l'art faller, com és també la pirotècnia o com és la música. Quines serien aquestes pràctiques més destacades? Bueno, n'hi ha un llarg llistat, com dic, són 10 punts, però estem parlant, per exemple, en el cas de la música, pues, òbviament potenciar la seva presència de manera digna, no? Tractar de no escatimar i que, per tant, en aquells actes falleres tan principals com pot ser l'ofrena, els passacarrers, que s'estan perdent, hem de recuperar la presència de la banda de música i a més garantir, per exemple, que estiguem parlant de particions de com a mínim 15 persones. No? En el cas de la pirotècnia podríem estar parlant de preservar el tro de Bach, no? Que està caient en desús, d'acompanyar precisament les despertades amb banda de música o per què no, fer pinya entre diverses comissions falleres per tal de recuperar les mascletades, que també crec que és important a la banda, de la mateixa manera que, per exemple, ensenyar als xiques i xiquetes dels riscos també de la pirotècnia perquè siguin, òbviament, els més responsables possibles. O en el cas de la falla, qüestions tan elementals com que és l'epicentre de la festa, que hem de preservar la dignitat dels artistes fallers, també de les seues obres i, per tant, no clavar els premis, no trencar la falla amb els premis o, pitjor encara, també el moment de la crema, no? Respectar la falla com a obra d'art que és. I entre són alguns dels molts exemples d'aquests decàlegs que han de continuar. Continuarem treballant també, per exemple, per la indumentària, continuarem per les lletres falleres i sobretot també pel propi teixit associatiu faller, que també forma part d'aquest patrimoni de la humanitat. Entre els actes celebrats ha destacat la presentació del decàleg de bones pràctiques, un decàleg promogut per la Comissió de Seguiment de la Declaració de les Falles, Patrimoni Immaterial de la Humanitat, format per diferents entitats. Thank you.
fins ací aplega el nostre programa Tradicions, Costums i Festes d'avui. Gràcies un dia més per estar ací amb nosaltres. Vos esperem la pròxima setmana amb més contingut. Fins prompte!